lluitat molt perquè el valencià arribara a l'escola i en el primer claustre no se va poder parlar en valencià. I el meu company que tenia al costat me diu russa, castellà. Jo començo en el col·le com a mare. M'agradava com treballaven, doncs ja vaig demanar-lo per a continuar la lluita. Comencem en directe des de la nostra ràdio, Ràdio Clara! I sense més dilació, donem un fort aplaudiment a la nostra directora, Rocío! Hi havia un equip directiu i un claustre prou implicat en el treball del valencià, de conservar-lo, de promoure-lo entre l'alumnat i les famílies. En l'etapa d'infantil tenim la major part de la jornada és en valencià i després quan passem a primària se treballa en ells les àrees curriculars pròpiament dites, però també se fan activitats de normalització. Per exemple, la música que fiquem en la ràdio sempre és en valencià, la nostra ràdio és Ràdio Clara, sempre és en valencià. Bon dia, amics i amigues del Clara Campoamor. La primera planta ens dona molta nostàlgia, perquè recordem la nostra infància. Treballàvem amb curiositat i molta felicitat. I les mares, teniu que participar en la trobada. Jo en aquell any tenia tercer, i les mares mateixes em deien Rosa, tens que pujar, este any és en Llíria. I a l'any següent ja se va organitzar en Paterna. Sempre participem en el cartell i després en el Premi Sant Bori. Tots els nostres alumnes redacten els seus contes que presentem. I a més el dia de les trobades fem amb col·laboració de l'AMPA, fem un taller. Els xiquets i xiquetes de segons ens ho hem passat genial aquest curs. Hem fet moltíssimes coses. Arriba un moment en què hi ha contextos en els que ells saben que s'utilitza el valencià i el coneixement de la llengua, el saber que està i que la poden utilitzar en el seu dia a dia, això sí que és un treball que hem aconseguit en ells. Venim a l'escola per aprendre a llegir i escriure, per a parlar correctament en valencià. I la veritat és que són molts anys lluitant com a escola per estar sempre avançant. Hi ha molts pares que tenien moltes ganes de que funcionara. A molts mestres que també tenien, no sé, és una lluita per algo que te creus molt. Els nostres alumnes, perquè per a d'ells, molts que parlen castellà, és que ho agraeixen, no? Arriben a l'escola i és com una altra llengua, ala que guai, com m'agrada això. I també els mestres que estan ara i que estan continuant aquesta tasca. No se pot perdre una llengua, si podem evitar-lo. Vosaltres, mestres, per vocació, sou l'ànima del Clara. Us donem les gràcies de cor per la vostra dedicació i la vostra paciència. Benvolguda escola nostra. Seguís en la teua llavor uns 50 o 100 anys més.